Avui parlarem del mes de febrer de 1933 en aquest llibre de Uwe Wittstock que ha publicat Ladera Norte, una editorial que ens ha arribat bastant nova i que tradueix la Berta Vías Mahou i que ens parla d'això, del febrer de 1933 i que és... Què va passar a 1933? Bueno, Alemanya... Estem a Alemanya, perquè no t'ho diu. Bueno, per l'autor sí, ja t'ho imagines. I hi ha una espàstica. Estem a Alemanya al febrer de 1933, on ens situem segle XX, la Guerra Mundial, Hitler... Parlar dels escriptors, dels intel·lectuals, d'actors, artistes, del món... De tot el món del llibre, a Alemanya, que en un mes, aquest mes de febrer de 1903, que és des que Hitler li donen per primera vegada el poder i convoquen les eleccions del mes de març, que serà aquest mes, des del gener fins al març, tot allò que passa en aquest món de la literatura alemana. Bueno, i també d'alguns artistes, hi havia també actors de teatre i directors de teatre. I clar, es veu com en el poder exerceix per una submissió, no només perquè és poder, sinó perquè la gent es sotmet al poder que emana i capta el que està passant i ja això és que en un mes els nazis destrossen tota l'estructura cultural i se la fan seva. Però primer van temptejant, veus que van començant a fer moviments, els propis escriptors i editors comencen a veure-li les orelles del llop, en plan, ostres, aquí està passant alguna cosa greu, preparem-nos, no? Fem una reunió, discutim-ho, tal, qual, però els nazis no van parar, van continuar, fins que comencen a agafar el poder de les institucions directament. Comencen a eliminar els càrrecs que no eren afins a ells i posen els seus. I cremen els llibres i tot en paral·lel, és a dir, és com si una avalanxa d'informació en un moment en què no hi ha internet però que hi ha la ràdio i com s'utilitza aquest poder i tal, una gent que no tenia cap mena de poder en el sector en un mes aconsegueixen quedar-se tota la representativitat important, que els que poden i ho veuen clar fugen i s'exilien i els que no comencen a ser internats a camps de concentració. És a dir, tot això, lo fort és que passa en un mes. En un mes. I que tu des del nostre moment ja veus que o sigui, tu vas llegint el llibre, vas veient les dubtes que tenen, per exemple, en Man, de marxar, no marxar, me'n vaig de vacances, tornaré, no tornaré, però tu estàs pensant, com quan ets petit i veus al cine i dius no, marxa, que això acabarà malament. Però ho sabem, perquè tu saps com acaba tot això al final. El ritme és supertrepidant, perquè va dia per dia, pam, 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 pam. Et va intercalant els conflictes que hi havia al carrer amb els comunistes, perquè anaven darrere d'ells, encara no atacaven directament els jueus, anaven pels comunistes, però ja es veia venir tot. I com es manipulen les eleccions, i com el poder de la dreta s'uneix amb totes les empreses i tot perquè això tiri endavant, com tot el sistema cau en mans d'aquest partit i de les seves maneres de fer i com tot això és que clar, és dia a dia et va posant, avui ha passat això i fa com un fals dietari de 2 o 3 personatges que vas seguint per tenir un fil conductor, que això és xulo perquè llavors el llibre té un fil conductor. Sí, però si no et perdries una mica, perquè passa de tot. Passa de tot i també veus les misèries dels escriptors, les misèries de les vides d'aquesta gent i tot junt fa que el llibre aquest, Febrer del 33, sigui frapant, sigui dur, t'enganxa i vols acabar a veure quan acaben les eleccions, bueno, ja saps com acabarà, però vols veure com aquest autor ho tanca. Està molt bé, no us el deixeu perdre, febrer de 1933. Sí, estareu ja preparats pel que pugui passar al mes d'octubre del 2025.